Acte emotiu en record a Òscar Hijosa implicat en el món empresarial, cultural, casteller, associatiu i esportiu de Tarragona, que va perdre la vida el passat mes de gener a causa de la Covid. El cant dels ocells han donat el tret de sortida a l'homenatge que li ha fet la seva família coincidint amb el seu aniversari i on amics i cercles pròxims hi han estat convidats. Les entitats a què en formava part han volgut acomiadar-lo i recordar-lo destacant la seva personalitat i el seu compromís per la ciutat i el país. L'Òscar va representar molt per l'Assemblea. En un món, el polític, on les emocions i els sentiments estan a flor de pell, l'homenot de Cavallera Canosa va arribar a l'entitat amb una manera de fer molt organitzada, una energia desbordada i, sobretot, una capacitat infinita per autoexigir-se i servir amb el seu exemple de motivació als altres. I segurament per això va assolir tots els èxits personals, professionals i socials que fan que avui siguem tanta gent acomiadant-lo. Cada castell que la colla jove alci a partir d'ara, us puc assegurar que comptarem amb l'Òscar perquè des d'allà on sigui ens doni pit a les nostres pinyes i formi part dels nous èxits que estic convençut tornaran a arribar. Hijosa era conegut a la ciutat per la seva activitat empresarial com a fundador de Serviesport, també per estar compromès amb l'esport a través del Club Rugby i el món casteller amb la colla jove dels Xiquets de Tarragona. A més, va ser coordinador local de l'Assemblea Nacional Catalana, president nacional i senador de la Jove Cambra Internacional i impulsor de l'Associació d'Amigues i Amics de la UNESCO a la ciutat. Un homenatge a l'Auditori Camp de Mar amb aplaudiments, poemes, anècdotes, fotografies i música per celebrar la seva vida i l'empremta que ha deixat a la ciutat de Tarragona.